Racons de Sant Fost. Benvinguts. Hola, bona tarda. Benvinguts a un nou programa de La Calaixera. Avui vull parlar d'una paraulota que sembla que mica en mica s'està posant de moda, el plugin. El passat dia 11 de desembre es va celebrar el Dia de la Muntanya. Això d'assignar cada dia de l'any a una celebració no sé com interpretar-ho, però em sembla una collonada. Crec que en la majoria dels casos és una estratègia comercial per incentivar el consum, dia de la mare, dia del pare, etc. Crec que no és un dia el que s'ha de celebrar o recordar, és cada dia de l'any, el dia de la mare, el dia del pare o el dia del que sigui. Amb la muntanya passa el mateix. Tots els dies són el dia de la muntanya i tots els dies hem de mirar de preservar-la, cuidar-la i no embrutar-la. La muntanya i la natura ens dona molt. Llegia l'altre dia que el 25% de la població viu en entorns muntanyosos. El 50% de la població depèn dels seus recursos, aliments, fusta, etc. I el 70% de l'aigua prové de les muntanyes. No parlaré de la desforestació ni de la incidència del canvi climàtic en l'ecosistema muntanyós. Són temes molt importants, però ja en parlarem en un altre moment. Avui vull parlar de la degradació, de la brutícia que cada cop és més present en tots els indrets muntanyosos. En el programa anterior ja vàrem parlar dels abocaments il·legals que cada 2x3 ens trobem en els camins de Sant Fost. Però avui no parlarem de macroabocaments, avui parlarem de microabocaments, ampolles, bosses, llaunes, etc., que de forma constant, desaprensius i maleducats ambientals van llançant per la muntanya una vegada utilitzats. Abans, la gent també embrutava, però llançava sempre matèria orgànica i, com deia el meu sogre, la tierra se lo come todo. I era veritat, la degradació orgànica és rapidíssima, en canvi la degradació inorgànica és lentíssima. Ha sigut la invasió, principalment de plàstics, el que ha fet que la brutícia cada cop sigui més present i molt més important. Al no degradar-se, l'acumulació de merda inorgànica per la muntanya cada vegada és més gran. La muntanya ja no pot digerir tanta porqueria. Com a dada, dic que en la darrera campanya de neteja de l'Everest, que es va acabar el mes de juny passat, es van retirar 11 tones d'escombraries. És una bestiesa. Tornant a Sant Fost, dic que a banda de les campanyes de neteja que es realitzen de tant en tant i en les que la Xopera i l'Ajuntament han col·laborat diverses vegades per netejar algun indret especial, la Font de l'Hort dels Monjos ha estat la darrera, detectem una manca de sentit de pertinença amb el medi natural i una manca d'educació ambiental que mica en mica ha d'anar-se corregint. Els suecs, que en aquests temes mediambientals sempre han estat pioners i ens passen la mà per la cara, estan posant de moda una activitat esportiva que en diuen el plogging, que és sobre el que volia parlar. Aquesta paraula prové del suec plockawop, no sé si ho dic bé, que vol dir recollir, i de l'anglès jogging, que vol dir trotar. Sembla ser que fa uns anys, sobre el 2016, el corredor suec Erik Armstrong, cansat de trobar merda inorgànica per on entrenava, va decidir posar en marxa aquesta iniciativa. És molt senzill, sortir a córrer, passejar, caminar, anar amb bici pels parcs, muntanyes o platges, portant una bossa d'escombraries i uns guants, i intentar recollir la brossa que es va trobant. No es tracta d'anar al bosc a fer d'escombriaire, es tracta, en la mesura del possible, de gaudir de la natura, no deixar deixalles i, de passada, endur-se'n alguna de la que altres desaprensius han llançat. A part de crear consciència, mica en mica, sembla que els indrets es van netejant o com a mínim millorant. A molts llocs ja ho estan convertint en una espècie de pràctica esportiva, realitzant activitats especialment programades en aquest sentit. És un pensament idíl·lic, però només que de tant en tant ho tinguem en compte, mantindrem l'espai natural molt més net. Adeu, fins la propera.